52 edicions de la Fira del Llibre de València, moment de parlar de la segona i tercera edició dels Premis Internacionals Ciutat de Benicarló, i ho fem amb el regidor d'aquest ajuntament, Josep Barberà. Benvingut a València, Josep. Moltes gràcies. Benvingut a portar Benicarló a la Fira i la Fira anar a Benicarló. Així tenim aquests premis de la segona edició, bueno, de la primera edició, de l'any passat, la quarta edició de l'àlbum il·lustrat, i ara anem a presentar la segona edició. Parla'ns un poc dels llibres que tenim així damunt la taula. Doncs el premi d'àlbum il·lustrat, que com molt bé dius és la quarta edició, perquè ja s'havia fet anteriorment i estava funcionant extraordinàriament bé. De fet, crec que és el més internacional de tots, perquè arriben candidats des d'Amèrica, des de moltes parts d'Europa, perquè es pot presentar en anglès, en castellà o en valencià. Aquest concretament toca una temàtica que, si bé l'any passat ja havíem començat a Quan xiula l'avi a parlar de temàtiques que podien ser una mica dures, però que és bona manera d'introduir els infants en el món de la realitat, doncs enguany la maleta de l'avi parla de l'Alzheimer, parla d'eixa pèrdua a poc a poc de la consciència, i de veure com una persona doncs va deixant de ser qui és, malauradament, no? Aleshores, és una bona manera de començar a explicar-ho als infants, d'enfrontar-los en eixa realitat massa fosca o massa gris moltes vegades, que no saps molt bé com a pare com poder presentar-los això al davant, i este llibre ens dona eixa ferramenta. Respecte. Josep, que teniu en els Premis Ciutat de Benicarló, que últimament premeu sempre àlbums il·lustrats que té la paraula avi. Sí, perquè pues coincidència, ha donat la casualitat, però crec que és l'aposta del jurat de premiar una cosa diferent. Perquè l'àlbum il·lustrat és àlbum infantil, i jo crec que massa vegades fins i tot s'ha pensat que infantil és sinònim de naïf, i no de ser-ho. I crec que ho hem demostrat en aquestes dues ocasions. És casualitat el tema de l'avi, però jo crec que funciona. És uns premis que també participa molt activament l'Associació Professional d'Il·lustradors Valencians. Efectivament, es van estar en el jurat, sí. I ara és els primers premis, el primer premi internacional de divulgació científica. El de sobre l'alquímia de la vida. També a Benicarló tenim certa tradició, fem una setmana de la ciència i tenim gent molt potent que està en altres llocs de l'estat treballant i fent la seva feina, i vam considerar que el tema de divulgació científica, el d'assaig científic, podia ser interessant com a aparador de la ciutat. En aquest cas concret, la conversa amb Xavier Vendrell, que escriu el Joan Borja, doncs dona un missatge molt clar sobre cap a on va, diguem, la ciència, més per exemple sobre els genomes, sobre altres tipus de temes, en un llenguatge extraordinàriament ampli, on vull dir que el públic pot ser molt ampli per entendre-ho, i crec que el que sigui una conversa també facilita molt la comprensió de temes, i veure com una persona com el Xavier Vendrell, des d'on ve, des del seu poble, des d'un xiquet fill de llauradors, fins a arribar a on està avui en dia, doncs veure les dificultats d'un investigador en el País Valencià, de veure com van pujant, doncs també pot resultar molt interessant. A les comarques del Nord, al Maestrat, en un entrevistat que és de la Ribera, per un entrevistador que és de la Marina. Sí, també fem una mica tot el País Valencià. Efectivament, també estem ajuntant una mica les comarques, vertebrant una mica el país, que també ens toca una mica aquesta feina, no? I per últim, l'única passió noble, el primer premi de narrativa memorialística Ciutat de Benicarló. També hem tingut una feliç coincidència enguany en l'única passió noble del Joan Garí, perquè enguany commemorem, un any fuster, no? Fa 25 anys de la mort del barbut de Sueca. I aleshores el tema doncs, fa una sèrie de reflexions. Joan Garí, avui en dia que estem en moments de, a lo millor, més revisionisme sobre l'obra del mestre o d'altres punts de vista, doncs el Garí torna a reflexionar sobre què som els valencians, i també agafa el Montaigne. No? Fuster sempre se n'anava. Des de França. I ho fa des de l'Occitània, i a més, parlant de Montaigne, que Fuster sempre deia que els essais els tenia ells a la tauleta de nit per anar repassant-los de tant en tant. No? Per tant, torna a ser una coincidència, però estem contents, i a més crec que és una temàtica que també està d'actualitat per altres temes. No? I una aposta important per part de l'Ajuntament de Benicarló d'optar per uns premis internacionals. Que això...
A veure, tenim un problema en Benicarló, que és que estem a una punta administrativa de, del país, no? I si bé també tenim l'avantatge que estem al centre d'una comunitat cultural molt més ampla. Per tant, ens hem d'inventar i reinventar. I al nord del país estàvem una mica orfes d'uns premis d'ampli espectre, no? I de quantia econòmica, 5.000 euros cada guanyador de cada un dels premis. I per tant, és ambiciós. La veritat és que l'aposta és ambiciosa, però crec que si no apuntes molt alt, si no vas cap a l'utopia, poc avances, no? I estan funcionant molt bé. Heu vingut a la fira avui a presentar aquests llibres que tenim així damunt la taula, però també a presentar els segons premis que tindran lloc a la tardor. Presenta aquesta segona edició, segona i cinquena. Efectivament, la quarta, crec, de l'àlbum il·lustrat, sí. La segona de la resta de llibres que ja vam fer l'any passat, que tenim el de divulgació científica, com hem dit, el de memorialística, però també el de literatura gastronòmica, que l'any passat, és cert, va quedar desert, que tampoc, diguem que va ser una llàstima, perquè jo crec que va demostrar com el jurat volia uns mínims, i si aquests mínims no es complien, doncs no anàvem a donar un premi. Perquè sí, la gent que vulgui presentar-s'hi té les bases, estan a la pàgina web de l'Ajuntament o de l'editorial Onada, amb qui col·laborem amb aquesta edició dels premis, i fins al 15 de juny podem presentar els originals, i cap al setembre, cap a finals de setembre, doncs farem la presentació dels premiats, que crec que no sé si som l'únic premi de tot el País Valencià, però un dels poquets segurament, que quan presentem els premis els llibres ja estan editats, maquetats, i ja la gent pot tindre'ls a la mà. Això és molt positiu, perquè a més l'autor ja té el xiquet a la mà i ja pot començar a signar-lo aquest mateix dia. Recorda la plana web, l'adreça web de l'Ajuntament de Benicarló, on se poden descarregar. És molt senzill, perquè és ajuntamentdebenicarló.org, i a la banda dreta tenim allà el bàner dels premis on es poden descarregar les bases. Josep Barberà, un plaer haver parlat amb tu, presentant els Premis Internacionals Ciutat de Benicarló, i llarga vida a aquests premis. Esperem, ja ho estem fent per a tractar de que duren molts anys. I l'any que ve, així, tornarem més i millor, i a parlar de la segona i tercera edició. Perfecte, moltes gràcies.